Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui la Furgo, bé, és Setmana Santa i des d'aquí doncs no podíem no obviar aquest fet. I per això, des de les escales de l'Església de la Trinitat de Tarragona, aquí a la plaça del Rei, m'acompanya el Francesc Seritjol, que és el president de l'Agrupació d'Associacions de la Setmana Santa de Tarragona. Molt bona tarda. Bona tarda, què tal? Com es presenta aquesta setmana de Setmana Santa, però bé, dels actes forts, perquè realment Via Crucis i d'altres actes ja en portem fent durant més dies. Doncs sí, realment portem fent-ne des de just com passa Carnaval, podríem dir, el divendres després del Dimecres Sant, es presenta el cartell. Per tant, des de llavors ja cada setmana n'hi ha un o dos i les últimes dues setmanes en portem quasi cada dia. Són 120 actes, més o menys així en total, que són molts actes, la veritat, totes les entitats, que clar, són 14 entitats, en aquest cas comptant l'agrupació, i bé, contents, al moment els actes van anant bé, el temps l'ha respectat, avui estem aquí pendents, si sortim ara, no sortim, si sortim, estem aquí pendents, perquè avui hi ha el Vicruix aquí dalt a la part alta, d'aquí una estona, i bueno, esperem que vagi bé. Sembla que Setmana Santa sense pluja no pot ser. No, és que més n'hi hauria d'haver, amb el sisè sequera que tenim més n'hi hauria d'haver, i és l'època, també és primavera, per tant, és el que tocaria, no? Sempre aquests punts que diuen, no? A l'abril aigües mil, per tant, estem març-abril, per tant, sempre estem aquí jugant amb aquest toc. Aquesta setmana, que com deien, arribaran no, els actes forts o les professons més multitudinàries, no, sobretot la del Sant Enterrament, el Divendres Sant, però quins actes més hi haurà així destacats aquí a Tarragona? Jo penso que cada vespre podem veure el que dèiem, no, d'aquí una estona, Via Crucis, etc., són macos i això, i el Dijous Sant i el Divendres Sant hi ha els actes més principals. El dijous penso que val molt la pena desmandar el Gremi de Marejans, també, que es fa aquí al carrer Sant Agustí, el canvi de guàrdia i els armats de la sang, en aquest cas també val molt la pena, el passadís de la llum al Serrallo, també que es fa sobre les 9 de la nit, també val molt la pena, el Via Crucis, el Llorito, que penso és un Via Crucis molt viscut per gent molt emocionada, molt emotiu realment, i gent que ho viu i anònima, que també val la pena, i el divendres comencem a les 6 del matí, és un continu no parar, la recollida i endavant, sí. El divendres és tot el dia, tot el dia, tot el dia en moviment per la ciutat. I bé, aquí la plaça del Rei, que de fet és un dels punts neuràlgics, no?, amb aquesta arribada de tots els passos. Sí, exacte, bueno, el dijous. Podríem dir que el dijous a mitja tarda la cosa ja no para, però ja venim d'aquests dies, no?, precedits. Llavors, el divendres, sí, el divendres és el dia que més actes, bueno, més aglutina, més gent, però va ser que comentàvem fora d'antena, no?, també, que hi ha molts actes, també, que hi va molta gent que potser el divendres no surt, també. I per tant, tot aquest conjunt d'actes també enriqueix la Setmana Santa. I no només època Setmana Santa, tot l'any aquestes entitats estem treballant per la ciutat, per la cohesió social, per mantenir vives moltes tradicions. Moltes entitats participen en altres festivitats de Tarragona. Per tant, aquí a cap de fi som sempre els mateixos, no?, que ho fem tot. Però això passa a totes les ciutats, per tant, i és bo que duri. És una cosa positiva, que vol dir que hi ha gent implicada en tots els àmbits, per tant, és bo. Jo tenim això a Tarragona, el que diu el Francesc, que els que surten a la Setmana Santa són els mateixos que surten a Santa Tecla, que són els mateixos que fan castells, no? Com és precisament aquest tema de la participació? No sé si us preocupa, per exemple, el relleu generacional. Bé, jo penso que no. Penso que hi ha un canvi de paradigma, també, el que dèiem, no? També, que dèiem fora de micro, no? Els actes llargs, això ja no existeixen, ningú fa actes superllargs. Per tant, hi ha actes que haurem d'anar reduint, segurament, i la partida del relleu generacional, perdó, jo penso que la clau aquí és que la gent vol fer coses dinàmiques. No? Avui aquest matí amb el meu pare ho parlàvem per telèfon, i deia, ostres, ahir hi havia molta gent, però no hi havia gent amb ciri, clar, perquè el ciri no és una cosa, el típic cofrade que amb ciri al costat acompanyant, no fas res. Avui en dia tots volem fer alguna cosa, no? És la societat de l'acció i de l'activitat. Per tant, si no fas acció i no fas activitat, això ens limita bastant i és el que no agrada a la gent. Per tant, penso que el riu està amb els timbals, portants, armats, cants corals, bandes de música cada cop n'hi ha més i més agrupacions musicals i de més qualitat també, no? Jo vam començar el 2003, me'n recordo anar a Calahorra, no?, amb els Marejans i, ostres, que fan coses, hi ha llocs diferents. I s'han anat tornant a recuperar també bandes com hi havia abans aquí a Tarragona, per tant, ja el caliu està garantit. Moltes juntes hi ha gent jove, la majoria de juntes, altres no, que costa més, potser això cadascú té la seva idiosincràsia, però realment tu veus gent jove, veus dones, que és molt important també, per tant, la mar de bé. Això t'anava a preguntar, no?, perquè tradicionalment, sobretot per exemple, el tema de portar els passos ha estat una manera, ha sigut una cosa molt reservada als homes, però cada vegada més hi ha dones portants. Sí, bueno, era un xut de testosterona, no ens enganyarem, vull dir, i també de rol social, no?, a part de la broma, però és veritat, vull dir, això només ho podem fer els homes, no? Avui en dia hi ha dones que estan molt més fortes que els homes, aguanten molt més que els homes, que feia esport, vull dir, amb noies moltes vegades, sempre en el grup amb nois i noies, i no hi ha diferència, eh? Per tant, avui en dia quasi tots els passos porten noies dintre, i de noies, vull dir, que podríem veure pel carrer, homes que poden veure pel carrer, que van junts a córrer, en bicicleta, a nedar, vull dir, doncs poden portar un pas, vull dir, no has de ser cap persona extremadament forta per portar un pas, ha d'estar una condició física acceptable,
i ja està, i ganes de sumar. Entenc que al final el que demostra és que la Setmana Santa és una tradició que està viva i que, evidentment, no com totes les tradicions, s'ha d'anar adaptant a l'actualitat, doncs, tant amb la música, no?, anar innovant i anar guanyant qualitat, el tema de les dones... Sí, com dèiem, els actes han anat canviant, les presentacions d'opuscos a dia d'avui són espectacles de cada entitat, i a veure qui fa l'esdeveniment més diferent, més dinàmic, més xulo, que és bo, això enriqueix. I el tema de la dona igual, l'evolució com ha anat la dona avui en dia, hauria d'estar ja... que no hauríem d'haver de patir per la que hagi paritat, no hauríem d'entendre-ho amb normalitat. El més bo sigui home o dona, ja està, no passa res. I això és la igualtat realment entesa, que no hi hagi diferència, no? I això s'ha de lluitar encara, no? Però cada cop anem més cap aquí, per tant, no hi ha d'haver diferència, no? Com gent de diferents races, també és important que hi ha passos que el porten pocs, però porten gent de diferents races i diferents orígens. Bueno, no és una cosa de tarragonins de tota la vida, vull dir, per tant, és un món més global, per tant, ens hem d'acceptar i adaptar el que ve, vull dir, fa 300 anys no era igual que ara, per tant, ara no serà igual ni d'aquí 20, tot és molt més ràpid, no? No és veritat, vull dir, fa 10 anys, 15, no hi havia WhatsApp. És fàcil, avui dia us ho WhatsApp. Videoconferències no en fèiem, i ara estalviem molt de temps fent videoconferències. Els mitjans aquests locals, via streamings, etc., no existíeu. Hi havia TV3, TV1 i la 2, i això estem parlant de fa 20 anys. Podríem dir Antena 3, potser en fa més, no, aquests, però bueno, no ens enganyarem, que també, vull dir, tot ha evolucionat i molt ràpid, per tant, això és el mateix, Setmana Santa evolucionar i ho està fent ràpid com les festes de Santa Tecla, com totes les festes, vull dir que... I ja per anar tancant, no?, això que diem, no?, la Setmana Santa, evidentment, no és ara la mateixa que fa 20 anys ni que fa 300 anys. Creus que fa, doncs, dècades o... hi havia un component religiós molt més present fins aquí, no? En quin moment se situa aquesta religió versus tradició? Aquí hauríem de, bueno, ho podríem reduir a la simplesa, eh? Vull dir, fins fa 40-50 anys, totes les festes, celebracions, festes patronals, eren la cultura purament judeocristiana, amb aquest encaix catòlic que tenim aquí. A dia d'avui, igual, Santa Tecla, els Reis mateixos, tothom va veure els Reis, i té una vessant completament religiosa. Per tant, la Setmana Santa és el mateix, no?, que potser el portar a les iconografies, no?, aquestes imatges, que es veu un Jesús clavat a la creu, amb sants, etc., fa... té més vinculació a la religió com a tal, però al cap i a la fi hi ha gent que ho viu i cada un sent com sent, això molts cops ho diem, no? Cada un sent el que sent, creu amb el que creu. Quan algú està malalt, s'agafa on sigui, per dir alguna cosa, no? Doncs avui sigui un sant, una religió, hi ha gent que va, bueno, amb altres tipus de religions, i són respectables com totes, i la Setmana Santa és d'una arrel purament judeocristiana, aquí a la zona mediterrània, i per tant... de seguir endavant, i és el que toca, hem d'acceptar que venim d'on venim, però bueno, hem d'evolucionar i que cadascú respecta tothom, el que cregui, el que no cregui, el que ho faci per tradició, el que ho faci per estima, el que ho faci per vínculo social, però que ho faci, perquè és una part, el socialisme és bo, el tema cultural és bo, i ajuntar-se de coses junts suma, per tant, és un reflex del que hem de fer a la vida. Per acabar, per què hem de venir a veure la Setmana Santa de Tarragona? Bo, perquè és molt maca, jo penso que és la, tothom diu que és la millor de Catalunya, és igual, sigui o no sigui la millor de Catalunya, és la de Tarragona, per tant, és molt bonica. I la Setmana Santa de Tarragona recorre aquests carrers de la part alta, la part baixa, amb aquests colors, aquests grocs mediterranis, aquesta pedra típica de Tarragona, podríem dir, aquests blaus, aquest cel així raro, el Vicruz del Serrallo mateix que el van fer al costat de l'aigua del mar, vull dir, això no ho té tothom, vull dir, pots anar a Sevilla, no és el mateix, és molt bonic, eh? Cada un té el seu, i és superrespectable, i super... molt bé, t'ho compro. Però Tarragona té aquesta màgia com un pilar caminant, com té la màgia de passar per Santa Tecla, com el corró de Sant Magí, tots aquests reconeix que tenim a Tarragona, que ho fan especial. Per tant, s'ha de venir a veure-la, respectar-la, sobretot, també, i cuidau, perquè és un bé que tenim, que no, això no té preu. Doncs moltíssims actes que es podran veure durant aquesta setmana a la ciutat de Tarragona per Setmana Santa, no? Comentàvem el més destacat, l'aprovació del Sant Enterrament el divendres. Moltíssimes gràcies al Francesc Seritjol, el president de l'Agrupació Sense Setmana Santa. Espero que sigui una setmana molt viscuda i molt xula i que disfruteu moltíssim. Sí, ho serà, esperem. Si tot va bé i que el temps ens respecti. Però bueno, si ens respecta no passa res, aquí no és que ningú es prengui mal, que tot vagi bé, tothom s'ho passi bé també, ho visquem i l'any que ve amb més ganes tornem a ser. Per tant, endavant. Doncs amb aquestes paraules del Francesc Seritjol tanquem avui la furgoneta, però ens veurem altra vegada demà. Fins llavors, que vagi molt bé. Adeu!